La Mancomunitat de la Taula del Seny ha preparat fins a 29 activitats per celebrar les Jornades Europees de Patrimoni 2018, enguany dedicades a l'art de compartir. En tractar-se d'un tema molt genèric des de la Taula del Seny, s'ha pensat centrar-lo en ermites, peirons i creus de terme. La gerent de la Mancomunitat de la Taula del Seny, Teresa Dell, ha explicat que les jornades permeten donar a conèixer el patrimoni oblidat. No està tan enfocades a donar a conèixer allò que ja tots coneixem, sinó una mica aquelles coses que estan oblidades. En aquest cas, per exemple, de les jornades 2018, sí que, per exemple, se visitaran ermites i llocs que realment molt poca gent coneix. No sol no coneix gent de fora del territori, sí que no, pròpia gent dels mateixos pobles pues, pràcticament no coneixen. Vos puc donar alguns exemples, per exemple, en el cas de Valderroures s'anirà a veure la cova de la Magdalena, que es creu que és una de les últimes coves que van utilitzar els càtars en la seva retirada i que realment és un lloc super desconegut. O ermites com, per exemple, la Sant Llambert de Penyarroja, que tot el món coneix la font de la Mare de la Font, però la de Sant Llambert pues, pràcticament ningú coneix. Una mica està pensat sobretot en això, en donar a conèixer aquest patrimoni oblidat, que és el primer pas per a la conservació, és conèixer-ho i realment estimar-ho. L'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Ventura, ha destacat que dins de les activitats programades hi ha una sortida al Centre d'Interpretació d'Art Rupestre i els abrics 1, 4 i 9 a la costa de Santa Magdalena, a la Cova dels Cossis i els seus sistemes de recollida d'aigua. Una sortida que s'emmarca en la celebració del 20è aniversari de la Declaració de Patrimoni Mundial de la UNESCO de l'Art Rupestre d'Ulldecona. Prèviament, aquest mateix dissabte realitzarà una acció artística en el marc d'Ebre Art i Patrimoni. Este proper cap de setmana també hi ha una actuació artística que fan dos joves artistes del nostre territori, Laia Ortiz i Josep Redó, enmarcats en este cas dins d'Ebre Art i Patrimoni, però també en este conjunt del 20è aniversari de la Declaració de Patrimoni Mundial. En aquesta ocasió participen en les Jornades Europees de Patrimoni la totalitat dels 27 pobles de la Mancomunitat, amb activitats que s'allargaran fins al 25 de novembre.